Nens i nines! A la fi! Els Reis són aquí! Quines ganes teníem! 2 anys que no mos veiem tan a prop, eh? Teníeu ganes? Sí! Moltes! Sí! Moltíssimes! Sí! Nosaltres també. Han estat uns anys complicats, eh? Però han vengut cada any, eh que sí? Sí! O d'una manera o d'una altra. Mirau, enguany lo vais a flipar. Enguany venim que no petamos. No! Venim carregadíssims de regals. Per tothom. Enguany hi ha per tothom. Per nens, per les nines, per papàs, per les mamàs, per padrines, per tios, per les ties, per les padrines, per les padrins, per les padrines, per les padrines, per tothom! Però sabeu que duim enguany? Mira, enguany venim plens d'amor, respecte i bons moments. Perquè sabeu que hem après aquests anys que hem estat tancats? Pues que el més important són les persones que tenim de vora. Ah, que sí? Sí! Perquè mos hem enyorat molt, hem enyorat els padrins, les padrines, i hem enyorat els Reis també, no? Sí! I a mi espero que un poquet. Sí! Molt bé, vinga, ja no m'enroll més. Ara, després de 2 anys, vos dirigirà unes paraules al Rei. No sabeu mai el nom? Això és un desastre. Això és un fracàs. El Rei! Menjol! El Rei, Melcior! Eh? És el Rei més gran de tots tres. I ha dit que en tant de canvis, que si cap en el moll, que si cap a la cervera, que si ara no sortim, que si ara sí que sortim, ha vengut marejat de tant de canvis. Però que està molt content perquè el que ha arribat són els regals, que és el més important. Vos desitja a tots i a totes molt bones festes i molt bon any nou. I ara el Rei... Molt bé, el Rei d'Espanya! Sí, te entiendo. Mirau, el Rei Gaspar, que jo ja hi tenim un problema de mida cada any, ha dit que està també molt content i que el que més content està és que, a part de veure molta gent de Cap de Pere, de Cala Ratjada, de Font de Sacala, de Cala Mesquida, de Canyamel, també ha vist gent de fora. Mirau, diu que ha vist gent de Nueva York. Jo no els he vist. De Tenerife. També diu que ha vist gent de Londres. Gent de Pinyar. Un caramull de gent. I que està molt content i molt content de que tots venguin a Cala Ratjada a veure'ls arribar. Però que cuidado, eh? Que també hi ha carbó en guany, eh? Ui, ui, ui. I ara el Rei... El Rei Baltasar! Gent i pa marat gent! Gent i
que l'arribé el porter obren, larguen. Paciència, ciència. Hàtim us últim hòtes. L'efoso de le mundialé. Catàstrofe? Nan, hati nan mien. Se le bo, uixa se hame ni hondi funci fo hati cum bon bon santa. Se le parle, vole, ucucis, le entender, le cos, se le men. Se la mam que la mostri de hati mundi usu. Se va, senyor, a la xu, a la prut de hati mandeixa de hafe la catepe, a la xui, a la proxem, sempre que marimatxu, a la boe, sumare, hare, ale la jubilera, ataque lo xambó! Entendre que vol dir el rei, Baltasar, però bueno, faré un esforç. Crec que ha dit que enguany, quan t'ha arribat no s'ha marejat, perquè com que no m'ha arribat amb vaixell enguany perquè teniu obres, pues a ell li ha anat molt bé perquè no s'ha marejat. Ha xerrat també de la catàstrofe del Mundial. Què vos pareix? Fatal, fatal. Però bueno, ha dit que està molt content, que espera poder venir ja l'any que ve en seu vaixell, com a ell li agrada, amb el rei Melcior marejat com si no hagués un mañana. Però que enguany vos heu de preparar, perquè venen demà més prest que mai. És a dir, avui, després de tot això, a dormir tot d'una. Una llesques de pan sobrassada, tres llesques de pan sobrassada, un bon tassó de llet i si voleu deixar alguna cosa pel que baix, ho deixeu. Vale? I demà, damunt les 4, 4:30, en pie. Si no, fu! No mos voreu passar. Faran els tres, fu! I vos quedareu sense res. A quina hora mos hem d'aixecar demà? Entre les 4, 4:30. I què és el primer que hem de fer? Despertar!